aquesta petita excursió que fem en autobús, que és millor fer-la a peu, però a peu tires un mes, tracta una mica de visitar, sobretot que la gent pugui adonar-se, que és el que ho diré després, que la ciutat necessàriament, com totes les ciutats, és dual. De fet, després de les eleccions, Rita Barberà digué que, com havien demostrat els vots, la ciutat no era dual, perquè com alguns diem que havíem anat a pitjor, que d'alguna forma el fet d'invertir en la nova València havia suposat abandonar o deixar una mica sense inversió a bona part de la ciutat i que per tant havíem augmentat la dualitat. Els senegades del poder, sense adonar-se, Rita en aquest cas, de que no és un tema de vots, totes les ciutats tenen barris degradats, barris de gent de renda elevada, barris intermedis. Aleshores, una mica aquest viatge que fem en autobús, que començarem ara, tracta de que la gent vagi adonant-se de la diferència que hi ha entre els barris de la ciutat, entre els blocs de vivendes de la postguerra, els barris perifèrics que fa falta algo més que una mà de pintura. És a dir, tracta en definitiva de que la gent tingui una visió complexa de la ciutat, perquè la ciutat és complexa. Decía Rita Barberà que era un sitio maloliente y tal, yo le contesté en la prensa diciendo que al revés, que será el barrio mejor aireado de la ciudad. Que va a ser verdad, porque es la estructura lógica. La brisa viene del mar y entra por las travesseras. Hi ha molts nivells d'equipaments, molts nivells de grups socials, molts nivells de renda disponible, i aleshores la ciutat és el que fem entre tots i se pot optar per un creixement més equilibrat i per aprofitar el que tenim. Ara, com no hi ha diners, segurament s'acabarà lo de la nova València i el que passa és que tampoc hi haurà diners per millorar la vella València, perquè evidentment no hi ha recursos econòmics per a tirar endavant i fer-lo en 10 anys, que no és bo, perquè crea una situació d'estancament i de paràlisi i de manca d'iniciatives de renovació urbana. La ciutat de violència, 2007, així entre autopistes i tanta gentola, ens paguem els bicis a la jet set de les revistes. Merda va de baix a ETA i s'ha fet gran la bola, estem de dòlar a vora de la mar desfeta, senyors de corbateta, massa benefici net. De fet, sento un calfred quan pensem fotre'ls el primer tret. Estem suportant la crisi de la terra crítica, l'agua para tontos, el gozarrón de Rita, caminem per avingudes, vingudes del no res, ens encollim de muscles